Bé, no sé si sabeu que és una proveso, escrita amb B, sense accent i amb una sola S. Enguany, en els diferents actes de la nostra festa de Sant Antoni, s'ha dit per activa i per passiva que aquest any la festa ha sigut declarada d'interès turístic nacional i que això havia de ser motiu d'orgull per a tots els veïns i les veïnes de Canals. Evidentment estem d'acord en el fet que això havia de ser motiu d'orgull, però ja vam avisar que aquesta declaració, a banda de ser un motiu d'orgull, també era una responsabilitat, perquè s'havia d'estar a l'altura. El llibre de festes és la carta de presentació d'aquestes les nostres festes, una finestra que ens conta no sols a la gent del nostre poble, sinó també a la gent de fora, què són les nostres festes, què signifiquen per als canalins i canalines, els parla de la nostra cultura, de la nostra història, de les nostres tradicions. En les diferents presentacions dels llibres de festes, any rere any sempre es parla de la rellevància d'aquest, dels anys que porta editant-se, però hem de preocupar-nos també per la seva qualitat. No és suficient amb tenir un llibre. Per això en l'edició d'aquest any ens ha dolgut veure com aquest estava ple de faltes ortogràfiques, algunes d'elles greus, com la que hem posat a l'exemple anterior. Algunes d'elles en els textos escrits per la gent del nostre poble que hi escriu i altres, el que és encara més greu, que apareixen en el llibre per part de qui l'edita. No creiem que aquesta sigui una bona carta de presentació i en aquest fet la responsabilitat és tota de la regidora de festes, que a més és regidora de Cultura. Quina revisió s'ha fet i es fa del que s'escriu en el llibre de festes? Qui filtra els escrits que es publiquen i quins no? Ha llegit la regidora el llibre de festes? Ha sigut conscient de les greus faltes d'ortografia que hi apareixen? Per què no s'ha fet res al respecte? Gràcies. Bona nit a tots i totes. Jo sí que vaig a respondre't. Quina revisió s'ha fet i es fa del llibre de festes? Tot el llibre de festes és revisat per el Departament de Normació Lingüística del Departament de l'Ajuntament, que en aquest cas l'encapçala un llicenciat, i ell ha sigut el que ha revisat el llibre de festes. Qui filtra els escrits que es publiquen i qui no? Des que jo entre regidora, en aquest cas compartida de llibre de festes i regidora de Cultura, tinc un equip que està format, que és públic, per Guillermo Sancho, llicenciat de Valencià, Pere Martínez, que és llicenciat també de Valencià, i per Jaume Calatayud, que és llicenciat en Història. Ells tres són els que donen el criteri al llibre de festes junt al tècnic de Cultura. La regidora ha llegit el llibre de festes, estic en ello perquè no me dona. I ha sigut conscient? La veritat és que no he sigut conscient. És un llibre de festes que té més de 300 pàgines, més de 100 documents, i quan dius hi ha greus faltes, ho lamento, som humans i si entre tots ens hem equivocat, ho sentim. Jo crec que el llibre de festes té una qualitat que és un llibre que tenim que estar orgullosos, com digueu, i no puc fer res al respecte perquè la veritat és que no m'ha donat compte, sincerament. Però que sí que és repassat pel Departament de Normació Lingüística, tot, a més. Gràcies, Celia. Vicent, avant. Crec que s'ha descarregat la responsabilitat sobre aquestes persones i crec que no s'ha revisat. La regidora ha respost al que has preguntat. Sí. Vicent. Sí, per això he dit. La 3. Això he dit. Per favor.